T'has parat mai a pensar que en el nostre dia a dia estem rodejats de nombres? Uns d'ells són els nombres naturals, aquells que utilitzem per comptar. Estan contínuament presents a les nostres vides i els utilitzem sense adonar-nos-en. Tots aquests nombres formen part del sistema de numeració decimal, un sistema posicional, on cada xifra té un valor diferent segons la posició que ocupa. Però, s'han utilitzat sempre? No. El sistema de numeració decimal va néixer a l'Índia al segle VII i va arribar a Catalunya cap a meitat del segle X. Però les civilitzacions anteriors tenien altres sistemes de numeració. Utilitzaven sistemes additius, on els nombres resultaven d'anar sumant els valors dels diferents símbols que escrivien. Els egipcis utilitzaven 7 símbols, amb valors de 1, 10, 100, 1000, etc. Els romans utilitzaven 7 símbols també, però en aquest cas eren lletres majúscules i encara avui s'utilitzen en alguns casos. Us imagineu la complexitat d'escriure un nombre gran en un sistema additiu? El temps comença ja!